Merengue. Dimecres al Camp Nou us fotrem una pallisseta. L'última vegada que veu guanyar el Barça va ser... Fa molt de temps, oi? Potser sí, però vosaltres teniu un joc més avorrit que una cosa que sigui molt avorrida. Estimat aficionat, després de tants clàssics et costa criticar l'equip rival? Has fet tants acudits sobre el Barça i el Madrid que ja no saps a què recórrer? Doncs tenim la solució. Els cursos CCCC, Classic Cheese Compilation Certificate. Amb els nostres cursos podràs humiliar l'equip contrari amb la frescor i l'enginy del primer dia. Merengue, diuen que al Real Madrid no li afecten les retallades perquè fa temps que s'han acostumat a les de Messi. Perquè Alves espera 2 hores abans de sortir al camp. Perquè ha de fer la digestió abans de tirar-se a la piscina. Però siga ràpid perquè no se t'avancin. Merda, aquest me'l sabia en Pep. No hauràs de parar ni per esmorzar. En què s'assemblen el Barça i el pay-per-view? En què compren la Lliga i els hi regalen la Champions. Per cert, saps que Cristiano Ronaldo sí que guanyarà un trofeu aquest any? Quin? Miss Portugal. Salut. I durant el partit? Saps per què la segona equipació del Barça és negra? Perquè fa joc amb la del 12è jugador, l'àrbitre. Un dia al Real Madrid li van anul·lar un gol perquè els ulls de l'Osil estaven en fora de joc. Manteniu viva l'emoció. Manteniu vius els piques trunys amb els cursos CCCC, Classic Cheese Compilation Certificate. Sobre el taló i es veu el Madrid guanyant el Barça. Títol de la pel·lícula, Missió Impossible. Saps per què els madridistes sempre van el diumenge a missa? Per veure algú de blanc aixecar una copa. Escolta, un moment. Com és que no hi ha més acudits contra el Barça? Bé, és que no ens ho poseu fàcil. Què? Saps què fa un madridista després de guanyar el Barça? Apagar la consola.